Avui, 2 de juny de 2024, comencem el viatge que havíem somiat i esperat durant tant de temps, recorrent en 22 dies el mític oest americà i visitant els parcs naturals més emblemàtics dels Estats Units d'Amèrica del Nord. Després de 19 hores de viatge, amb escales a Amsterdam i Salt Lake City, arribarem a l'aeroport de Bozeman, Montana, on passarem la primera nit a la petita localitat de Belgrade. El Parc Nacional de Yellowstone està ubicat entre els estats de Wyoming, Montana i Idaho, dels Estats Units d'Amèrica. Té una superfície aproximada d'uns 9.000 quilòmetres quadrats i el 1872 va ser declarat com a primer parc nacional dels Estats Units d'Amèrica i primer del món en la seva categoria. El llac Yellowstone és la massa d'aigua més extensa i elevada de l'Amèrica del Nord i està ubicat en el que es coneix com la caldera de Yellowstone, el supervolcà més gran del continent americà. Tot i que es tracta d'un volcà inactiu, ha fet erupcions de notable magnitud en els últims 2 milions d'anys. Gràcies a la seva activitat volcànica contínua, té la meitat dels guèisers i fonts hidrotermals del planeta.
El Heiser Old Faithful, que traduït vol dir el vell fidel, és el més conegut de Yellowstone, ja que regularment cada 90 minuts expulsa aigua de 50 a 70 metres d'alçada durant 5 minuts. El parc forma part del gran ecosistema de Yellowstone, l'ecosistema intacte més extens en una zona temperada del nord de la Terra. La UNESCO el va declarar Patrimoni de la Humanitat el 1978. S'han documentat centenars d'aus, mamífers, peixos, rèptils i amfibis que habiten a Yellowstone, algunes de les quals estan en perill d'extinció. Entre les espècies d'animals salvatges més grans destaquen els llops, ossos grisos, ants i el bison americà. El Parc Nacional Grand Teton està situat a l'oest de l'estat de Wyoming, al sud del Parc Nacional de Yellowstone. Rep el nom degut a la cadena de muntanyes Grand Teton que dominen el parc. El nom d'aquestes prové d'un mot francès per anomenar el Pic, probablement referint-se a la forma dels pics. Fou establert com a parc nacional el 26 de febrer de 1929 i abraça una àrea de 1.255 km². El seu punt culminant és el Grand Teton amb 4.197 metres d'altitud.